56 pel Barça, el Barça ha guanyat en poder de la pilota. Atenció, el gol que acaba de marcar Totti. El gol espectacular que acaba de marcar Totti. Mentre estaven comentant la possessió de la pilota, Totti acaba de fer un gol impressionant. Ha guanyat l'espatlla de la defensa del futbol.